Efectivament, aquí estem amb el José Luis Martín, editor i humorista del Jueves. Bona nit. Molt bona nit, senyor. Gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Deia a la presentació que vostè normalment, després de molts anys de dibuixant, de treballar l'humor, de ser productor de tele, etc., però quan més ha sortit a la tele ha sigut ara. Sí, aquest estiu realment hem estat molt sol·licitats. Això, naturalment, és per la cèlebre portada. Efectivament. Vostè sap que aquesta portada va néixer a la tele? Sí, El problema ens ho van dir, És més, jo vaig tenir una intuïció. Jo, em sembla que és el divendres pel matí, comenten, escolta, saps que ahir van estar al tomate donant canya amb això? I vaig dir, això m'ensuma una querella. Efectivament, el tomate no fa res mai gratis. Quan treu alguna cosa mai és gratis, ni per apoyar. De totes maneres, abans d'entrar en el fet concret d'aquest fet de la cèlebre portada del príncep i la Letícia amb caricatura, abans d'entrar en això, vostè és un dels pocs empresaris de l'humor que queden en aquest país, no? Sembla ser que sí, sí, realment som... Dubto una mica perquè nosaltres, això d'empresaris, som uns empresaris una mica típics, en el sentit que fa molts anys que som empresaris. I a la vegada manobres. Però clar, realment som empresaris perquè tancaven la revista i ens van dir, escolta, tanquem la revista, això va ser l'any 82, i el Gin, que ja havia sigut accionista del Papus, em va proposar a mi i a dues persones més, a l'Òscar i al Gines i Bancos, ens va proposar quedar-nos amb la revista. En la qual jo sempre dic que som empresaris accidentals. El que passa és que Déu-n'hi-do el que hem fet des d'aleshores, no? Sí, i tant, i vostè ha treballat sobretot també al registre, sobretot abans, més cara. Porta una temporada que no se'l veu gaire, de ser produccions seves a la tele, d'això també en parlarem, no se'l veu gaire. Es podria dir que vostè d'alguna manera també és, o una altra persona que es dedica al món de la comicitat o al món de l'humor, per exemple, ja sé que no li agradarà la comparació, però el ventríloco Moreno... Home, realment és una comparació. No, en general de la vida els dibuixants, els ninotaires, els pintamones, són bastant discrets. Vull dir, la gent sol passar que coneix els nostres personatges i no tant el pare dels personatges, no? Vull dir, jo crec que hi ha molta més gent que conegui el Quico el Progre que no a mi personalment. Però això va passar amb els grandíssims dibuixants de Bruguera, doncs tothom sap qui era el Rompetechos o la família Ulisses, i possiblement no reconeixerien la cara del dibuixant, no? Això és una cosa que va amb la nostra professió i que jo estic encantat. Vull dir, jo dic sempre que els dibuixants, els ninotaires, som una mica autistes i com més ens agrada és estar a la nostra taula de dibuix, fent els nostres dibuixets, sentint la nostra música i que no ens empenyim massa. La quietud del creador de l'humor, A veure, comencem pel principi. Aquest home popular ara, malgré lui, que diuen, per una portada del Jueves. La revista ja estava al carrer, almenys, o distribuïda, almenys ja feia 24 hores, i la judicatura d'aquest país no es mobilitza fins després del tomate que van fer això aquella tarda. Endavant. Esta portada publicada por la revista El Jueves, vean. Bueno, vemos una caricatura de los príncipes de Asturias practicando el uso matrimonial y haciendo referencia a la ayuda de 2.500 euros que el gobierno dará por este nacimiento en este país. Por ejemplo, esto con Franco no hubiera pasado. En esta época había demasiadas familias numerosas para dar 2.500 euros por cada hijo. Como dice mi compañero, esta portada es un ejemplo de la libertad que existe hoy en día, donde se puede hacer humor incluso de la familia real. Estamos seguros que el príncipe Felipe y la princesa Leticia, con lo inteligentes que son, se lo han tomado con muchísimo humor. Els has sentit? Sí, sí. El que dèiem, no fan mai res gratis. No, hi ha una mala llet. Hi ha una mala... Exacte. Ells ja ho llencen i no, se la tomaran. La història és més llarga. És que ells havien fet moltes coses de la monarquia. Sempre treuen el rei dormint-se i coses d'aquestes, i es veu que els hi han fotut algun clatallot. Ah, vol dir que ja venien cremats? Sí, ells estan cremats. I posaven el juez i deien, mireu aquests. No, nosaltres no, mireu què fan. Mireu aquests, doncs, què fan, perquè no els hi pagueu. Mira quina llibertat hi ha en aquest país, i patatín i patatán. I en realitat estaven dient, per què no pagueu amb aquests ara que han fet això, no? Exactament així. Les coses a vegades, estimats amics i amigues i tots els que sou aquí, no?
tenen variants que els pobres espectadors des de casa, normalment desarmats, a davant de la bèstia, no tenim les claus. És cert, és cert. Amb ells els hi han picat alguna vegada la cresta. Sí, els hi han picat la closca. I utilitzaven ara la portada del Jueves i aquests què? Però dient-ho d'una altra manera. De fet, van estar tot el mes d'agost fent-nos publicitat, perquè totes les coses que publicàvem nosaltres, justament quan publiquem més coses de la monarquia, és a l'estiu. Sí, perquè és quan surten més, amb el iot, nosaltres toquem actualitat. Mallorca... I monarquia normalment està molt més d'actualitat a l'estiu, perquè que si el Maivent, que si els regates, que si els... Són reis d'estiu, en realitat, Són reis d'estiu. I aleshores tots els dibuixos que van publicar durant l'agost el posaven allà i el comentaven i es van fer una publicitat de la... Vamos, jo vaig estar a punt d'enviar-los un pernil, però no m'han deixat redacció. A veure, aquí hi ha un tema molt bonic i és que vostès, la revista que vostè edita, van aconseguir almenys, després de la querella, un dels judicis més ràpids de la història de la judicatura espanyola. Sí, nosaltres diem que el Jueves ha aconseguit que la justícia espanyola funcionés. Vull dir, jo crec que si ens posen a arreglar lo de Rodalies, ho arreglem també en 3 dies, perquè realment va ser com miraculós. Perquè a més hi havia el mes d'agost pel mig, imagina't. Bueno, a finals de l'agost ja estava fixada la data de judici i tot. Va ser molt ràpid. Cosa insòlita en un país on es diu que la justícia és tan lenta, que es tarden 2-3 anys com a mínim, de mitjana, i vostès han tardat 2 mesos i mig. Sí. Jo crec que un cop que es van adonar del que s'havia muntat, algú va dir, bueno, tira, ja que està fet, mirem-ho de liquidar-ho el més ràpidament possible. També li ha degut sorprendre a vostè i en el seu equip de col·laboradors, almenys amb alguns, que van obtenir un suport absolut per part del PP. És cert o no? Sí, això, i tant, i tant. Zaplana, la Fedes... Arribàvem a redacció pel matí una mica perquè pensàvem, un dia ens trobem aquí al Zaplana encadenat a la porta de la redacció demanant llibertat d'expressió i tindrem un atac de feridura, clar. Una de les coses que no que hem après, sinó que ens hem comprovat, perquè ja és una cosa que sabíem, és que en aquest país hi ha uns enfrontaments que tot el que passa és utilitzat, diguem-ne, no? I això, que va ser una cosa bastant notòria, també va ser utilitzat. Com en aquest cas era el fiscal general de l'Estat i el fiscal general de l'Estat era del govern, doncs els altres van posar a cantar la llibertat d'expressió. És molt... Només per fer la cusca al govern. És molt patètic. I es van trobar... Que jo els hi vaig dir a algun socialista que va parlar amb nosaltres i dir, perdoneu, si això ho arriba a fer amb un govern del PP, vosaltres esteu tots al carrer amb la pancarta de la llibertat d'expressió. També, sí. No ens enganyem. Tot s'utilitza, tot engreixa. Tot. És molt curiós, a més, sentir-se enmig d'un merder d'aquests. Nosaltres treballem amb la discreció i sobretot nosaltres tenim establert un còdic de comunicació amb els nostres lectors. I la resta del món ens interessa més aviat poc. Nosaltres tenim un munt de lectors cada setmana, amb ells ens comuniquem. De fet, aquesta gent del Tomate el que fa és que produeix un cortcircuit. Vull dir, nosaltres havíem establert la comunicació com totes les setmanes amb la nostra gent. No, i inclús estava penjada a la revista, la portada a internet. Des de dilluns. Des de dilluns. Des de dilluns. A la revista estava des de dimecres, però a la web estava des de dilluns. I ningú diu ni I era una setmana més, diguem-ne, no? I és quan surt a la tele i algú li posa al davant el fiscal general de l'Estat, que deu ser un home molt estressat, pobre, perquè l'havien estat martiritzant molt amb tot allò de les llistes de NUV i totes aquestes coses, i el pobre home va veure allò i va dir, cony, ara sí que m'apuntaré un tant. I valia la que valia. Quins programes de tele veu vostè, senyor Martín? A mi m'agrada molt la ficció d'humor. Les matrimoniades, per exemple. Doncs jo la veig. Les matrimoniades no cada dia, però crec que s'ha de veure les coses que funcionen d'humor i intentar averiguar per què funcionen. Això, diguem-ne, m'ho poso al compte de la qüestió, diguem-ne, professional. Sí, l'audiència d'aquest programa és insòlita. Absolutament. A més, ha trencat molts tòpics. Vull dir, estàvem tant que la ficció ja només es podia fer de 70 minuts i ve un senyor i fa esquetxos de 2 i resulta que funciona. Bueno, és que fa el xiste. Clar. Fa xistes encadenats. I es pot tallar per allà on vostè vulgui i es pot muntar. Però el més divertit d'escenes de matrimoni és que ningú pensava que això funcionés. Ningú és ningú. Vull dir, no, ni el Moreno.
El Moreno fa temps que insistia, perquè ja ho va intentar colar amb una altra cosa que va fer també per Antena 3, ho havia fet a Televisió Espanyola. Allò de Noche de Fiesta. Ho tenia bastant clar. Bueno, és el món de la revista. Però els gags entre que... Però és molt curiós perquè és quan ho posen a l'estiu, realment és una cosa que es veu feta a pressa i corrents, amb 2 càmeres, amb uns planos per fer-ho ràpid, i quan es troben que comença a funcionar, ara ja li estan donant una miqueta més de cos i té una miqueta... Però s'ha de veure, per veure què és el que agrada en aquest país.